Bona tarda, què tal tots? Què feu? Bueno, escolta, nosaltres estem aquí deixant enrere la lluna nova aquesta de peixos de la setmana passada, però encara tenim aquesta energia de Marta Bessons, que està bastant present, eh? Bueno, que és una mica allò com quan mires el telenotícies després de molt de temps estar a la parra, i bueno, dius, ui, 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 això què és? Què està passant al món, no? Doncs, bueno, us aviso perquè venen estímuls molt forts, eh, guapa, molta informació que us pot sobrepassar una miqueta, eh? Una mica... Això, l'època Piscis aquesta, que igual estava una mica a la lluneta, eh? Bueno, llavors pot ser que aquesta informació, doncs, bueno, allò que us costi una mica de processar, eh? Que hi hagi un conflicte entre la vostra il·lusió i les vostres possibilitats reals, eh? Això parlant clar, el que vol dir és que ens estaran presentant senyaletes, eh? Aquestes que sembla que siguin molt òbvies, però pot ser que no sapiguem del tot com les hem d'agafar, quines coses, què vol dir això, no? De cop ara un colom m'ha entrat a casa, què vol dir això? Bueno, doncs, filla, doncs que igual fa fred per estar amb la porta oberta, saps el que et vull dir? Escolta, és normal, eh? També us he de dir que Marta, aquest any la trobada de Marta i Bessons sembla que porti jo 3 litres de Red Bull i, bueno, si no, mireu aquesta setmana, que hem tingut notícies per donar i per vendre, que jo començava dilluns, que jo pensava que havien passat 4 setmanes i només n'havia passat un dia. Bueno, escolta, anem al Minut Còsmic, que és el que us interessa, i començarem vàries, vinga, també, escolta. Aquest cap de setmana, a més, entrem al seu signe amb els Aries, escolta. Això vol dir res, bueno, primer de tot per molts anys, i com que a més entraran en el seu signe amb Venus i amb aquesta fase de lluna nova, quina primavera amorosa que us espera, eh? Trapelles, escolta, gaudiu-la bé perquè pot ser que sigui l'última. Escolta, Taura, vinga, va, si teníeu vosaltres mal de coll i estàveu en un moment de callant cosetes i tal, és ara el moment d'obrir les comportes i comunicar-vos no a través de la raó, eh? No comenceu a racionalitzar taures, sinó a partir dels sentiments. Eh? Escolta, que us farà bé, ja veureu el que us vull dir. Salto bessons i vaig cap a cranc. Escolta, cranc, vosaltres també una mica igual que els taures. També porteu temps cobrint una situació que potser no us és del tot còmoda, però bueno, que igual us fa una mica de pal allò a tenir-la que abordar. Eh? Pot ser que segurament hi hagi una persona que us intimidi una mica relacionada amb alguna cosa d'aquestes. Escolta, doncs és moment de treure't aquestes cabòries i tirar endavant. Verge, vinga, vaig saltant. Escolta, va, l'últim, Verge. Heu de començar a veure quines persones són importants per vosaltres i també dir-los-hi, Verge, perquè a vegades, Verges, estimats, els digueu a les persones quan és el seu aniversari, que us estimeu molt i tal, però, filla, l'aniversari és una vegada a l'any i les persones són importants cada dia, saps el que t'ho vull dir o no? O sigui que, bueno, és un bon moment per començar a reconèixer l'altre, per enviar un WhatsApp d'aquests així una mica fora de context i dir-li, escolta, guapa, molt bé el que fas a la vida, saps el que et vull dir? Jo només et diré que si tires floretes, recollireu floretes i ja està. Escolta, la resta els tindreu al Twitter, eh? La resta de signes, i que tingueu molt bona setmana, aneu amb compte que refresca, i bueno, Àries, que tingueu bon aniversari, però en general tots som uns fills de puta de monumental.